Perquè no li agrado. No li agrado. No, de poc no em deixo enredar. Segur que ho han tramat tot els Kanabishi. Quan sàpiguen que el pla no els hi ha sortit bé, enviaran algú perquè la vingui a recollir. Mira, abans ho hagués dit. Ja la venen a buscar. Aquests no són dels Kanabishi. Que estàs sola, maca? Vols que anem a un karaoke? Va, nena, anem junts. Si et quedes aquí, agafaràs un refredat. O potser t'estimes més anar a menjar alguna cosa. Sabem un lloc que hi fan una teca per llepar-se'n els dits. Un moment. Què passa? Ei, tu no t'hi fiquis, sents? Caro. Què passa, tio? Que ens la vols prendre? Et recordo que nosaltres l'hem vista primer. Que no dius res o què? Ni he llançat sense pensar, però ara... Aquests són tot músculs. Què faig? Pensa, pensa. És la meva nòvia! Algun comentari? Ostres, Caro. Ai, mare. Em sembla que l'he feta bona. Ui, ara... Ai, carai, que ho has sentit. Té nòvio. Doncs no deixis la nena sola esperant en un lloc com aquest. Anem. Val més. Que has tingut por. Ara ja està, ja ha passat. Tranquil·la, que ja està. No és això, és que encara que fos mentida m'ha fet tanta il·lusió que diguessis que era la teva nòvia. No pot ser que una noia tan bona s'avingui a fer el que m'ha vingut al cap. Perdona'm, m'he equivocat. T'he pensat el que no era. Val més que tornem al pis, que els peus em fan un mal. Som-hi? Sí, som-hi. Estem promesos? Tu i jo? Sí, quan érem petits ens vam veure unes quantes vegades, no te'n recordes? Des de ben petita que em van educar per ser la teva dona. Em van educar per estar al teu servei només per això. Com pot ser que no te n'hagin explicat res? Doncs, de fet, potser sí que n'havia sentit a dir alguna cosa, però res en concret, la veritat. De sobte i sense saber per què em van dir que el compromís s'havia anul·lat. Et volia veure en persona per demanar-te què tenies intenció de fer. Per això has vingut fins aquí. Mira, no me'n vaig anar de casa als Hanabishi perquè no m'agradessis. És que van passar moltes coses. Que bé. Deus estar cansada. T'anirà bé una bona dormida. Però, escolta, de debò que no et fa res que em quedi? Esclar que no, jo n'aniries, ja és molt tard. Prepararé la banyera, t'anirà bé un bon bany. D'això, la teva família ja ho sap, oi, que venies fins aquí? Oh, sí, esclar. No cal que els hi truqui, que ja ho saben. Doncs me'n vaig cap a la banyera. I tant, deus haver agafat fred, estiga't i tant com vulguis. Gràcies. Tinc una noia banyant-se al pis. Quina passada. De fet, és la primera vegada que em puja una noia al pis. Ai, mare, és tan eròtic el so que fa el quimono lliscant per la pell. Divuit anys. No n'havia sentit a parlar mai d'aquesta història. No sé què fer. És molt bona noia
I no sembla que tingui males intencions, però ha sigut tan precipitat que no me n'he fet el càrrec. Què et passa? Res. No em passa res. Entesos. Hosti, tu, quina roba interior que porta! Que bé. Estic tan contenta que no m'hagi fet fora. Em fa tan feliç haver-me pogut retrobar amb en Kaoru. Digue'm, sisplau, què és el més delicat que la vida hi ha i que ens protegeix i fa que ens estimem de tot cor. Digue-m'ho. Vull sentir els teus llavis dient la paraula amor i saber que ets meu, meu de debò. Et miro i vull que em miris, t'estimo i vull que m'estimis. Digues que és amor, que això és amor, és la joia més gran i és de tots dos. Encara ens coneixem poc, però t'estimaré de tot cor. Vull que tu també sentis el mateix, per això et dono tot el meu amor, petitó i modest. Per amor. Kaoru, si volguessis, jo per tu faria el que fos. Què? Que dormim junts? Sopar. Jo sempre estaré amb tu, Kaoru, sempre.